Agricultor. En Agrosaforti asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. A la cruïlla de l'avenir. Molt bona vesprada. El que acabem d'escoltar és el lema de la 39a edició de la Universitat d'Estiu de Gandia, que comença, arranca el pròxim dia 18 amb una conferència inaugural que, com sol passar, és tot un luxe. Un ponent de primera fila que tindrà reflexions importants al voltant d'aquest lema, a la cruïlla de l'avenir, que en castellà vol dir a la en la encrucijada del porvenir. Manuela Carmena és la exalcaldessa de Madrid, jurista, que serà l'encarregada de realitzar aquesta conferència inaugural de la 39a edició de la Universitat d'Estiu de Gandia. Ja s'ha presentat. Anem a conèixer quines són les activitats culturals en aquestes nits al jardí de la Casa de Cultura de Gandia, que estan obertes a tot el públic, i sobretot quins són els seminaris d'una temàtica més que variada que van a desenvolupar-se en aquesta Universitat d'Estiu de Gandia. Hi ha una cita acadèmica, cultural, més que consolidada. Anem a veure l'entrevista perquè hem acudit a la presentació i ens ho conta tots els detalls d'aquesta Universitat d'Estiu de Gandia, l'edició del 2022, la directora del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, Carme Melo, i també parlem amb la vicerrectora de Cultura i Societat de la Universitat de València, Esther Alba. Parlem de la 39a edició de la Universitat d'Estiu de Gandia. Estem en la seu del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, en la cruïlla de l'avenir, en la encrucijada del porvenir. Ese és el lema d'esta nova edició de la Universitat d'Estiu de Gandia, una oferta acadèmica, de debat, formativa, de reflexió més que consolidada. I arribem a una nova edició. Anem a aprofundir, no?, en quina és la seva oferta de seminaris, d'activitats obertes que totes i tots podem aprofitar. Anem a fer una mena d'introducció amb l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Bona vesprada. Què tal? Molt bona vesprada. Arribem a una nova edició, la número 39 d'aquesta Universitat d'Estiu. Ningú dubta que ja estem parlant d'una oferta més que consolidada, important en l'àmbit acadèmic pel que fa a Gandia. Bueno, nosaltres som ciutat universitària des del segle XVI. Tenim presència universitària, tot i no ser capital de província, de les més destacades d'Europa, i des de fa 39 anys també som una cita ineludible per a tots aquells que en estiu volen vindre. Sabeu que som una de les primeres destinacions turístiques d'Espanya, però també una destinació on hi ha un espai preeminent per al coneixement i per al saber, i crec que aquesta programació solemne, important i transcendent per a la ciutat, fruit de la col·laboració amb dues institucions, la Universitat de València i l'Ajuntament de Gandia, crec que se fa palesa i se fa cita de referència per a tots aquells que volen renovar aquesta estada en la ciutat en forma d'universitat d'estiu. I a més, és una oferta més que completa i atractiva, aquests seminaris, no?, la part acadèmica, però també és activitat més cultural amb activitats obertes en espais fantàstics. Es tracta de combinar la part acadèmica, no solament els estudiants, aquells que volen eixa ànsia i eixe desig de formació permanent inocular-lo en els mesos d'estiu en la nostra ciutat, també tots aquells ciutadans que d'una manera oberta i, bueno, jo crec que incardinada en la ciutat, perquè tot el món sap que la Universitat d'Estiu està arrelada en el component de la nostra ciutat, pot gaudir d'aixes activitats culturals que a més són
activitats de referència. Estàvem repassant la programació i crec que hi ha una molt bona programació en estos mesos d'estiu, en estos dies tan idonis i tan propicis per a poder disfrutar, a més en la nit, que és en un entorn agradable i amb unes temperatures més benevolents. No hi llevem estrès, a més que té una reunió important. Moltíssimes gràcies per introduir-nos en aquesta nova edició de la Universitat d'Estiu i ara només queda que inscriure's a aquells que ho desitgen i disfrutar-ho a tope. Moltes gràcies. I que vinga tot el món, que és el més important, que també esta excusa i este pretext siga una bona manera d'estar estos dies a Gandia. Doncs bé, aquesta és la valoració política. Anem ja a endinsar-nos en l'àmbit acadèmic d'esta Universitat d'Estiu. Doncs bé, continuem parlant d'esta edició número 39 de la Universitat d'Estiu de Gandia, que arranca el pròxim dia 18 de juliol. Fins al 22, seminaris de diferents assumptes tots relacionats amb l'actualitat, i anem a aprofundir, no?, en els temes que es posen damunt de la taula en esta Universitat d'Estiu de Gandia. Sabem que és molta la gent, tant d'ací de Gandia, de la comarca, com d'altres punts de l'estat espanyol que estan aprofitant que arribi l'estiu per atendre aquesta nova cita, sobretot ara que ja recuperem la normalitat, la presencialitat en la Universitat d'Estiu de Gandia. Ja veuen, estic molt ben acompanyat, representant d'aquesta part acadèmica de la Universitat d'Estiu, com a vicerrectora de Cultura i Societat de la Universitat de València, Esther Alba. Esther, molt bona vesprada. Bona vesprada. I clar, en parlar de la Universitat d'Estiu de Gandia no podia faltar en esta xerradeta la directora del CIG, el Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, Carmen Melo. Carmen, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, anem a parlar del que és esta 39 edició de la Universitat d'Estiu de Gandia en la cruïlla de l'avenir, en la encrucijada del porvenir. Una primera pregunta, Carmen, com a directora, este lema engloba, com sempre, no?, una anàlisi de l'actualitat pura i dura, d'on estem, què és el que passa i cap a on podem anar, no?, o hauríem d'anar. Sí, des de la Universitat d'Estiu de Gandia i des del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, enguany volíem llançar a tota la ciutadania el repte de pensar en el moment present a partir d'aquesta metàfora de la cruïlla en la que pensem que ens trobem. Un moment que ve marcat per les incerteses que provoquen des de la crisi pandèmica de la qual acabem de sortir, com els conflictes que estan verificant-se en l'àmbit ambiental, en l'àmbit territorial, conflictes relacionats amb les crisis energètiques, amb l'esgotament de recursos. També una cruïlla en la qual, ens trobem en relació amb la democràcia, en relació amb la conjuntura política, d'una banda molts avanços als quals hem assistit al llarg dels últims anys, d'altra banda retrocessos que venen posats de manifest per les guerres, pels conflictes bèl·lics, però també per l'avanç de moviments autoritaris i totalitaristes arreu del món. Un moment que considerem crucial per a parar un poc, per a pensar què ha passat al llarg dels últims anys, per analitzar-ho en profunditat i des d'una mirada crítica, com ens caracteritza, i aprofitar-ho com a un punt de partida per a imaginar noves formes de ser i d'estar en societat, en el medi ambient, en la naturalesa, però també noves formes de pensar les relacions econòmiques, les relacions socials i, en definitiva, nous rumbs que marquen els colors d'aquest avenir, no?, del que vindrà. Clar, un futur que depèn de tots nosaltres, de totes nosaltres. Estem parlant amb la rectora de Cultura i Societat. Dos conceptes que casen perfectament en el format de la Universitat d'Estiu de Gandia, que parlem d'aquest aspecte cultural, evidentment, no?, des de la vessant acadèmica, però connectada amb la realitat, la societat, no? Sí, no, efectivament, el nou vicerrectorat, Cultura i Societat, el que el vol és unir, no?, aquestes dues qüestions fonamentals. Per una banda, la cultura, i la cultura entesa també, com la cultura universitària, que podem estendre a través de el que nosaltres anomenem la transferència de coneixement, no?, cap a la societat, i fer-lo a més d'una manera col·laborativa, participativa, perquè no es tracta sols, no?, des de l'acadèmia portar el coneixement, no?, a la societat, sinó vincular també aquestes altres formes de coneixement que ens arriben de la societat civil, per això també estan molt integrats dins del programa ONGs, associacions, amb veus molt diverses. Evidentment també professionals, no?, de la cultura, gestors culturals,
i professors i investigadors que fan recerca en l'àmbit internacional. Jo crec que la Universitat d'Estiu de Gandia reflecteix molt bé què significa la Universitat de València com un espai de reflexió, com un espai crític, però també de transformació social al voltant del debat, de la reflexió, del pensament social i de com podem, d'alguna manera, construir de manera conjunta, que jo crec que la metàfora no, d'enguany de la Universitat d'Estiu de Gandia ho representa molt bé, com podem pensar, com podem reflexionar sobre quin és el futur, no que ens espera, sinó que podem construir, tenint no, d'alguna manera una visió més activa sobre les nostres responsabilitats com a individus, com a persones, com a societat en general. Jo crec que aquesta 39a edició és una edició que després d'un procés complicat que hem viscut, que sobretot hi ha a veure en la pandèmia i en com també la pròpia universitat ha tingut que transformar-se no? En el món de la docència, trobem un espai de nou no? per a la presencialitat, per al retrobament, que no solament és físic, sinó que també és per a dialogar, per a debatre i per a construir de manera conjunta diguem, esos espais que com a societat del coneixement no sols necessitem, sinó que tenim l'obligació de construir, sobretot, front a les nostres generacions futures. Carmen, hi ha diversos seminaris, ara en farem referència a alguns d'ells. Tota la informació no la tenen en la pàgina web del CIG, Universitat de València en Gandia. Allí estan les xarxes socials, tota la informació, també com formalitzar la matriculació per a assistir. Però tot arrencarà amb una conferència inaugural que ja, pues la veritat, de primer nivell, no? Contem amb Manuela Carmena, jurista, que va ser alcaldessa de Madrid de 2015 al 2019. Interessant, la conferència inaugural, com sempre. Sí, serà un luxe tindre a Manuela Carmena en el jardí de la Casa de la Marquesa. Tornem a eixa presencialitat en les conferències inaugurals després de dos anys en els quals hem tingut conferències inaugurals virtuals, cosa que ha sigut molt interessant perquè hem pogut tindre conferències inaugurals de la talla de Saskia Sassen o Vandana Shiva, que d'altra manera haguera sigut complicat, que haguera estat així amb nosaltres, no? I des de, a través de la pantalla ens acompanyaren en aquest acte inaugural de la 37 i 38 edició de la Universitat d'Estiu, respectivament. Enguany recuperem aquesta presencialitat, com deia, en la conferència inaugural i ho fem en una conferència d'excepció amb Manuela Carmena, serà en el jardí de la Casa de la Marquesa a les 8 de la vesprada. Amb Manuela Carmena parlarem de temes tan diversos com el feminisme, parlarem de qüestions relacionades amb els drets socials, amb els drets laborals, ens parlarà també del seu últim llibre. I en definitiva, serà una conferència per a gaudir d'una veu respectada, reconeguda, d'una persona que té una activitat molt prolífica, molt diversa, que participa en programes de ràdio, molt activa en els mitjans de comunicació també, i que esperem que siga, que agrade no? en general a la ciutadania de Gandia i esperem veure aquest jardí de la Marquesa de gom a gom una altra vegada. Evidentment, el que són les claus de l'èxit no? d'aquesta Universitat d'Estudi de Gandia són molts factors i un d'ells és, ja de fet, aquesta veu experta no? de primera línia amb la conferència inaugural es manté amb els professionals de diferents perfils que s'encarreguen d'impartir els diversos seminaris, que això és important, no? que la gent sàpiga que ve a escoltar a veus reconegudes en la matèria que es posa damunt de la taula. Sí, sí, no? jo crec que, com comentava Carmen, la conferència inaugural redonís molt bé el concepte no? Sobre el que gira, al voltant del que gira tota la Universitat d'Estiu de Gandia, que és aquesta esperança no? de la construcció d'un futur millor, i sobre el que l'últim llibre de Manuela Carmena precisament no, fa hincapié, no? el que volem, quina és la societat que volem per a el futur no? de les generacions més joves. I sobretot en ese, al voltant no? de com se construís la Universitat d'Estiu de Gandia, hem de dir no? que generalment nosaltres proposem no? aquesta
aquest tema, no? Des de la pròpia comunitat universitària, i són els distints professors, grups d'investigació, els que proposen, no? els seminaris, i això dona certa llibertat, no? també en la construcció del plantejament i del saber de coneixement, que ens dona una mirada molt actual, molt actualitzada, dels processos de recerca, d'investigació, de saber per on van les línies, no? En el que és la recerca no sols acadèmica, sinó moltes vegades en aquesta confluència que comentàvem que es fa amb associacions de caràcter, diguem, social, de caràcter cultural, investigadors de caràcter estranger que hi participen en els distints seminaris. Seminaris que tracten d'aspectes doncs, tan variats com el feminisme, la igualtat, la crisi de recursos energètics, la crisi climàtica, la pandèmia, no? tot el que hem viscut en la pandèmia i això com ha canviat o com s'han canviat de manera social, aspectes no? també de caràcter fonamental en relacionar sobre el futur d'Europa o com hem de continuar construint i defensant no? la cultura de la democràcia, i són temes que es plantegen sempre molt alineats en els valors de la Universitat de València. La Universitat de València té tres missions fonamentals, que és la docència i la recerca, i una tercera missió és la cultural, no? és fer extendre no? i sa transferència del coneixement a la societat i sobretot a través dels valors, no? els valors que són la lluita per els drets humans, per la justícia social, per la igualtat d'oportunitats i per la cultura de la pau, que ara també en un context no? com el que estem ara, diguem, de context bèl·lic, no? Diguem, podríem dir quasi mundial, però sobretot que afecta la realitat d'Europa, és un moment no? clau en el que també les universitats crec que podem aportar no? Reflexions cap a la societat, de poder d'alguna manera intentar transformar no sols la nostra realitat, sinó a través d'aquest moment de cruïlla històrica en la que ens trobem, quin camí és el que hem d'agafar. Carmen, jo voldria que aprofitant, perquè tinc a les mans l'edició de butxaca, superpràctica, no? de la, que és la programació per dies d'aquesta 39a edició de la Universitat d'Estiu de Gandia, en la Cruïlla de l'Avenir. Jo voldria que, suposo que ja ho tindràs tot en el cap de memòria, no? per tot el treball que s'ha fet, però aprofitant un poc per detallar no? la varietat de seminaris, perquè, Esther ho acaba de dir, no? aquest ampli ventall que hi ha de matèries, però per afilar més prim, seminaris, des de, passant, fins a... Sí. Bé, aprofita ja que m'has donat el fullet per a dir-vos que enguany també tornem a editar programa demà, que era, com podeu imaginar, per qüestions relacionades amb les restriccions, no hem tingut aquest programeta demà al llarg dels dos últims anys. Un disseny que ha quedat molt bé, no? hem d'agrair també a la unitat web marketing de la Universitat de València que ens ha fet el disseny i la imatge del nostre cartell, com tots els anys. I hem volgut fer dos programes demà, un de les activitats obertes i un altre de la programació per dies, que és aquest que podeu veure. I així hem pensat en organitzar la informació per dies, de forma que probablement les persones que es visiten no ens podran acompanyar tots els dies i una persona que puga vindre el dimarts, el dimecres, pot mirar molt fàcilment tot el que hi ha el dia que pot acompanyar-nos. Aleshores, què aneu a trobar així en el fullet i sobretot què aneu a trobar en la Universitat de Estiu. Doncs anem a trobar seminaris que passen de qüestions tan importants per a nosaltres com és la nostra llengua, el dret a parlar la nostra llengua i tot el que implica el ser una societat plurilingüe o bilingüe com som nosaltres, seminaris que van a abordar el present i el futur de la Unió Europea i en quin estat ha deixat la pandèmia i està deixant el conflicte bèl·lic russo-ucranià a la Unió Europea. Anem a parlar també de conflictes relacionats amb el canvi climàtic, amb l'escassetat de recursos i amb aquests dualismes o dualitats territorials que hi ha entre els les aglomeracions que patim o que vivim en els entorns urbans i el despoblament que s'està donant en àmbits rurals. Anem a parlar d'economia,
i ho anem a fer centrant-nos no tant o no sols en els problemes que tenen els models econòmics dominants, sinó també ens interessa molt visibilitzar paradigmes econòmics alternatius i ho anem a fer de la mà de les reflexions teòriques de les subdisciplines de l'economia feminista i l'economia de la sostenibilitat, de la bioeconomia. La cultura va tindre un paper important, anem a tindre un seminari sobre Berlanga, amb Rosana Pastor, que ha sigut coordinada per Rosana Pastor, que ha sigut comissària de l'Any Berlanga, l'actriu Rosana Pastor. Anem a tindre també, el còmic va tindre un paper protagonista i ho farà amb Paco Roca, de la mà de Paco Roca, qui impartirà un taller pràctic sobre còmic, parlarà un poc també de la història del còmic, de la situació per la qual travessa aquest gènere, però tindré esa vessant pràctica, no? Tindrem a ser un taller amb aforament limitat en el qual els participants i les participants aprendran, no? O milloraran les seues tècniques de dibuix de la mà de Paco. Un luxe, de la mateixa mà de Paco Roca. Tindré com a mestre, una no? Una masterclass. Sí, a més és que tot això en l'entorn també i en el context de l'exposició de Paco Roca que ahir precisament es va inaugurar així en la ciutat de Gandia. Regreso a l'Edén. Que es podrà veure al llarg de les pròximes setmanes fins a finals de juliol, si no m'equivoque, en la Casa de la Marquesa. Aprofitem també per a convidar a tot el món a que la visite. Tindrem també seminaris sobre literatura, en els quals pues, parlarem de diferents tendències en el panorama literari contemporani, però també tindrem un seminari sobre agroecologia i model agroalimentari que anirà acompanyat d'un taller de cuina molt interessant amb una cuinera agroecològica que ens ensenyarà a escollir aliments locals i de temporada, a preparar receptes amb aquests aliments que no només ens alimenten i ens nutreixen, sinó que també ens ajuden a cuidar el planeta. Com veieu, temes diversos, sempre tenint en comú o tenint com a fil de conductor aquesta idea de la cruïlla en la qual ens trobem, però també aquesta mirada crítica, no? Que com dèiem ens caracteritza, que caracteritza en general el treball que fem a la universitat i molt especialment el que fem ací al centre de Gandia, i dona molta importància a aquestes temàtiques molt transversals i que són ja una marca d'identitat d'aquesta casa, com són especialment el feminisme, l'ecologisme i la democratització de tots els aspectes socials i econòmics. També està l'aspecte de converses, que també es desenvolupen a la Casa de Cultura. Tenim amb noms com converses amb Elena Maleno, Rafa La Huerta i Ferran Torrent, Octavio Salazar, és a dir, Amarna Miller, també són persones que dona gust escoltar i xerrar, perquè són converses, és xerrar amb elles, no? Sí, això, el format de converses l'iniciàvem l'any passat i ens va agradar molt perquè són, més enllà de ser les típiques conferències magistrals, són espais en els quals es fomenta el debat i l'intercanvi entre les persones que assisteixen i els conferenciants o les conferenciants i també la persona que fa sempre de moderador o d'interlocutor, a millor dit, amb el convidat o la convidada, i que es prestem molt, com deia, a aquest intercanvi d'opinions, a aquesta reflexió, no? a aquest debat, i que porten així a Gandia a persones molt rellevants dins dels seus respectius àmbits, però sobretot persones que a nosaltres ens agrada veure també un poc com a agitadores, persones que aporten idees, punts de vista diferents, que estan un poc en els marges del que seria moltes vegades pues, la reflexió acadèmica o intel·lectual dominant. I en aquest cas, enguany tindrem, com molt bé deies, el dimarts tindrem amb nosaltres a Elena Maleno. Ella és activista, defensora pels drets humans, és periodista, experta en temes relacionats amb les migracions, va fundar una ONG en Marroc des de la qual visibilitza els problemes als quals s'enfronten les persones migrants que intenten arribar a les nostres fronteres. A través de les xarxes socials ella denuncia
situacions de pateres, situacions de menors que arriben a les nostres costes, una persona que ha escrit diferents llibres sobre aquesta temàtica i que posarà també un poc el colofó final a un seminari que tindrem enguany organitzat en col·laboració amb un projecte nou que ha posat en marxa la Conselleria d'Educació, que és l'Aula de Didàctica de les Migracions. En col·laboració amb el seu coordinador hem organitzat un seminari sobre la qüestió migratòria i Elena Maleno complementa, no? La conversa amb ella complementarà ese seminari. Bueno, esa és una de les converses. Diem, hi ha moltes més. Tota la informació, diem, està en les xarxes, estem ja, es quedem sense temps. Està tota la informació en la pàgina web de CIG, Universitat de València, en Gandia. Important per la nit, quan ja refresca una miqueta, tenim les nits al jardí, aquest espai fantàstic de la Casa de Cultura. La part un poc més lúdica que comentàvem, Esther, que això és un afegit que acaba de redonir aquesta oferta, aquestes nits al jardí. Sí, sí, l'oferta cultural que és essencial i que forma part també d'aquests espais de retrobrada dels que comentàvem i de poder gaudir, no? D'aquesta nova recuperada presencialitat que comencem en un projecte que des de Cultura, des del Vicerrectorat de Cultura, sempre i amb la Fundació General hem encapçalat i que ens fa molta il·lusió, que és Escena Erasmus, un projecte que es fa amb estudiants i estudiantes de la universitat, els Erasmus que rebem tots els anys i que al llarg, no, de tot el curs estan treballant, no, en el taller de teatre i que finalment pues, cap a l'estiu fan la seva estrena, no? Este enguany, no? La obra és El desig de la joventut, una obra magnífica. Jo no vull desvellar moltes coses perquè vos sorprendrà. La veritat és que jo he tingut l'oportunitat de veure-los en acció i l'obra d'enguany és magnífica, sobretot perquè diguem que la construcció d'aquesta obra ha estat col·laborativa i participativa amb ells. El guió, no, planteja al voltant de què desitgen els joves, què volen els joves, no, de la seva, no sols des de la seva joventut, sinó pensant també en la seva realitat i en el seu futur. Per tant, enllaça molt bé, no, amb el tema que d'alguna manera planteja la Universitat d'Estiu i part de les reflexions tenen a veure en la realitat europea perquè molts són persones de països, no? Fronterers en Ucrània, alguns són també estudiants russos i per tant fan una reflexió molt important al voltant del conflicte bèl·lic, no? I de la guerra ucrania-russa, i la veritat és que és una obra escènica molt emocionant, no? I després tenim, a partir de les 9:30, si no recordem mal, a partir de les 9:30 els concerts també de música, amb una amplíssima oferta, una oferta en la que s'ha destacat als artistes locals, no? Donar l'oportunitat, que jo crec, visibilitzar el talent, no sols jove, sinó de proximitat local, que nosaltres també tenim aquest deure, no? De agitar culturalment la nostra realitat cultural. I el colofó, doncs, és Spanish Brass, el divendres, que bueno, és una de les nostres bandes jazzístiques, jo crec que més importants al nostre panorama, i que jo crec que arredonís molt bé, no? Tota la Universitat d'Estiu de Gandia. Pues això que hem fet només és un tast de tot el que hi ha d'una programació molt més completa, que insistim, està en aquesta edició de Butxaca, que podem trobar en els edificis públics de la ciutat de Gandia, en les xarxes socials, a través del Centre Internacional de Gandia, Universitat de València, en la pàgina web. Ahí està tota la informació i la manera de no perdre detalls. Sí, vos convidem a que ens seguiu en les xarxes socials, perquè anirem periòdicament des d'ara fins al dia 18 de juliol, anirem pràcticament cada dia publicant amb detall, no, desgranant els diferents les diferents activitats que formen part de la programació, tant acadèmica com cultural. I així no es perdreu res del que passe. Bueno, no hem dit, dins el jardí, completament entrada gratuïta, que és important, sí. El detall s'agraeix també. Bueno, moltíssimes gràcies, Carme, Esther, enhorabona per aquesta nova edició, la 39, ni més ni menys, de la Universitat d'Estiu de Gandia, i ara només queda pues, la resta, si la 40, de moment, disfrutar la 39, sí. I la 40, no sé si n'hi haurà alguna celebració especial. Sí, clar que sí, per descompte. Podem avançar alguna coseta o estem treballant? Bueno,
Lo deixem en el misteri, sí, però sí, serà, sí, serà una edició molt especial. Perfecte, sí. Pues el que dèiem, això arribarà. De moment la 39 la tenim ahir ja al caure i disfrutem d'ella. Moltíssimes gràcies i enhorabona per la tasca realitzada. Gràcies a vosaltres. Posem ja el punt final des d'ací, des de la seu del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, l'edifici Tossal. En la cruïlla de l'avenir, en la encrucijada del porvenir, és el lema, el paraigües sota el qual van desenvolupar-se totes i cadascuna de les activitats d'esta 39a edició de la Universitat d'Estiu de Gandia. No s'ho poden perdre, ni la part acadèmica, ni aquestes nits al jardí, la part més cultural. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos i fins al pròxim programa. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil el control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.